La Biblioteca de Lloret de Mar ofereix aquest estiu una àmplia programació per a totes les edats. La intenció és convertir l'equipament en un centre de dinamització cultural més enllà dels serveis clàssics de la biblioteca. És el cas de l'àrea infantil, on s'hi han programat 5 activitats entre els mesos de juliol i setembre, activitats que trenquen amb la programació habitual del curs escolar. El que sí fem és canviar una mica el tipus d'activitats que fem en general per adults i per infants. Per nens deixem de fer el conte que fem cada dissabte, bàsicament perquè els dissabtes ja al matí la gent se'n va a la platja i té altres tipus d'activitats més a l'aire lliure. Llavors la biblioteca també tanquem perquè necessitats la gent ha de fer vacances i anem més limitades d'haver personal. Llavors el que sí fem és programar una sèrie d'activitats que intentem que siguin més lúdiques, que poden incloure o no contacontes i que evidentment intentem relacionar a la promoció de la lectura, però que siguin com més, això ho fem a les tardes, intentem fer-les a l'aire lliure. La primera de les actuacions serà demà dijous, a les 6 de la tarda, amb un taller de bombolles per infants. El 23 de juliol, un espectacle de circ, ja a l'agost, Bibliòfilus, una barreja de màgia, comèdia i música per fomentar l'hàbit de la lectura. Seguirà el 20 d'agost un taller creatiu on els participants faran manualitats per donar una segona vida als llibres i evitar que passin per la trituradora. I tancarà el programa infantil d'estiu de la biblioteca un espectacle de màgia al mes de setembre. Pel que fa a les activitats per adults, òpera al carrer el dimecres 22 de juliol i el dijous 27 d'agost s'oferirà un altre concert d'estàndards de jazz i bossa nova. Tot plegat amb la voluntat de continuar oferint serveis i posar-se a to amb el ritme de l'estiu. Tota la informació sobre aquesta programació i els seus horaris la podreu trobar al web de la biblioteca, bibliotecalloret.wordpress.com.